Arrelada a la zona forestal del Parc Güell, al districte de Gràcia, neix una escola petita, familiar, d'una sola línia, on tothom es coneix. Gràcies a la llum d'un projecte de singularització entorn a la natura. Impulsat per docents implicats i l'Associació de Familiars d'Alumnes, fem que broti una escola diversa amb nens i nenes de tot el món que respecta tothom i l'entorn que ens envolta. Sostingut en un projecte d'innovació pedagògica, aprenentatge en ambients, per projectes i a l'aire lliure, entrades relaxades per als més petits, cultivem l'amor per l'aprenentatge a través de l'emoció i les ganes d'investigar i descobrir. Alumnes feliços, autònoms i creatius. Vine a conèixer-nos, perquè entre tots i totes som capaços d'aconseguir tot allò que ens proposem. Perquè som el Montseny, perquè tots som l'escola, perquè treballem per un futur millor, perquè tots hi estem implicats. Us hi esperem.